Jo vaig començar a fer castells quan tenia 10 anys, que s'acabava de crear els Xiquets de Reus, que és la colla del meu poble, i feia d'enxaneta, pujava dalt de tot i ho trobava molt divertit i, a més, molt educatiu, no? Perquè allí aprens doncs, que si tens una mica de temor doncs, has de pensar en el grup, en l'esforç, no? I els de baix també estan allí aguantant el pes, aguantant a vegades les caigudes o les pudors o inconvenients per aconseguir un objectiu comú. I això doncs, és una experiència fantàstica i que doncs, m'agradava des de que vaig començar i no ho he deixat de fer. Hem començat quan era casteller, després vaig a la universitat, estudio història, m'interessa la història dels castells i llegeixo que els castells venen de València, d'una cosa que en deien moixarangues, no? I aleshores jo vinc a València, al Gemesí, i veig que sí, que existeix realment la moixaranga, a més, és clar, és molt bonica de veure, molt espectacular, i jo, amb la meva experiència dels castells, vaig comparant el que jo conec amb el que veig així, i doncs m'interessa moltíssim el tema, llegeixo tot el que trobo, i acabo fent un llibre que és L'origen dels castells, en què explico això, no? Que de la moixaranga valenciana va venir el Ball de Valencians i del Ball de Valencians els castells. Aquest llibre es va publicar l'any 2007, però no en tenia prou perquè trobava que les moixarangues són molt interessants i molt poc conegudes, no? A diferència dels castells que surten a la tele i tothom els coneix a Catalunya, les moixarangues són molt interessants i en cada poble doncs sí que són conegudes, però faltava, crec, una visió global, que és el que vull aportar en aquest llibre. Doncs és el primer estudi que es fa monogràfic sobre totes les moixarangues que hi ha actualment a València, que parla doncs, de les moixarangues del Gemesí, l'Alcúdia, Titaigües, Peníscola i Forcall, que serien les tradicionals, i després també les que s'han fet en els últims anys, que potser no són tan antigues ni tan valuoses, però que també doncs, són una novetat. Home, jo destacaria el fet que estigui tocant una mostra de patrimoni que és prou coneguda, però moltes voltes només a través d'alguna manifestació concreta. Per exemple, és molt coneguda la moixaranga del Gemesí, que a més se'ls convida, es convida fora del seu context a fer altres participacions, altres festes, celebrar, participar de congressos i d'espais de festes. Aquí el museu ha vingut també. És dir, és molt coneguda la de Gemesí, però dubte que siguin igual de conegudes les d'altres llocs i, per tant, això fa que siga una d'aquestes manifestacions que és interessant el llibre perquè te dona un ventall més ample, no? Te diu, no, això no és una cosa pròpia només d'un lloc, tampoc és que la gent del Gemesí vagin pretenent que siga una cosa només seva, no? I després també, com explica, el seu origen, la seva relació amb una pràctica similar al Marroc, una possible arrel que podia haver àrab d'aquesta pràctica. Té un encant per aquesta línia. Després també em sembla molt interessant tota la reflexió cap a la part final sobre la modernització d'aquesta pràctica, la creació de noves colles, el sorgiment de la qüestió de la seguretat, de les persones que participen, d'una certa espectacularització en el sentit de que s'eix fora, igual que passa en el món dels castells, però al mateix temps tota la qüestió de la colla, del grup, i em sembla molt interessant la qüestió de la no competició també, no? És a dir, que no se competeixen entre moixarangues per veure quina és la que fa una torre més alta o una cosa més gran, o una cosa més espectacular, sinó que té una filosofia molt, molt vinculada a una cosa que també hi ha, per exemple, en els castells, que és la qüestió del grup, però d'una altra forma, perquè ahir doncs, sempre està aquesta qüestió de veure si s'arriba als castells d'11, estem en el tema de 10, sembla que ja se queda curt el 8, fa uns anys el 4 de 8, aquesta cosa era una cosa que era considerada una fita, hi havia les colles de 8 i després les de 9, i 10 semblava un, i ara ja es parla fins i tot d'11, amb la qual cosa és una cosa diferent, no? Però al mateix temps té coses en comú. A mi em sembla un llibre prou interessant i necessari per a fer-ho. També valoraria molt el format de l'edició, que és fantàstica. Aquest llibre, les fotografies estan molt bé, donarien, però segurament se pot produir després una exposició o alguna cosa similar a partir de les fotografies que en gran tenen que ser esplèndides, no? Una de les discussions és si són una mateixa cosa o no, perquè les diferències salten a la vista, la música és diferent, els vestits són diferents,
els valls són diferents i les torres humanes són diferents. Però d'aquelles moixerangues tradicionals que dèiem abans, que són la moixeranga del Gemesí, el ball de negrets de l'Alcúdia, la moixeranga de Didaguas, els dansants de Peníscola i el ball de varetes de Forcall, tenen quatre elements en comú, quatre components que són una mica abstractes però que en certa manera els hi donen una unitat, que són, primer, el component acrobàtic, que és això de fer torres com més altes i més difícils millor. Segon, el component coreogràfic, que són les parts de valls. Hi ha unes que tenen més valls i altres menys, però totes tenen valls. Tercer seria l'element religiós, perquè participen en processons religioses, perquè reciten loes religioses, o per algunes figures que tenen noms o significats religiosos. I el quart i últim seria el component burlesc, l'element de sàtira, de rialles o d'ironia. Recullo quatre temes de debat, que són, un és el model de la colla, que ja hem comentat l'altre abans, un altre és la dona, l'altre la seguretat, que també és molt important, i els valors de la moixeranga, això de compartir i tal. Pel que fa a les dones, clar, tradicionalment era una activitat masculina. Llavors, les colles que s'han creat últimament, doncs, ja han incorporat les dones des del principi, hi ha mestres, hi ha xiquetes, hi ha presidentes, amb normalitat. Hi ha hagut un cert conflicte en les colles tradicionals en què les dones han anat entrant a poc a poc. Titagos, per exemple, que només ballen cada 7 anys, doncs fa 7 anys, el 2009, de fet, un any abans, quan preparaven l'actuació de Festes Gordes del 2009, anaren un grup de xiques i van dir, nosaltres també volem ballar. I els van dir, sí, però farem dos grups. Abans només era un de nois que ballava davant de l'Ajuntament i davant de l'Església, i ara són dos, el de nois i el de noies, que ballen els dos extrems de la plaça i després canvien, no? I queda molt millor. Això ja van ballar fa 7 anys, però és veritat que aquella vegada els mestres eren dos homes i ara ja són dones. A veure, és un canvi que era inevitable, que en algun moment hi va haver tensió, però crec que ara està bastant superat. Sí, el concepte més important de les moixerangues és el grup, és la colla, que també es diu moixeranga, no? Clar, perquè una persona pugi damunt de l'altra, ho pots fer amb un desconegut, però tindràs molta por i no funcionarà res. Jo crec que és fonamental que la gent es conegui, que es reuneixin, que assagin, que estiguin moltes hores junts d'assaig, de preparació i també de celebració després quan les coses surten bé, no? I això és la força i la gràcia de les moixerangues. No és un exercici purament acrobàtic o de circ, o professional, sinó que és un grup de persones que poden ser molt diferents, poden haver rics, pobres, homes, dones, joves, majors, fins i tot gent que parli valencià o que parli castellà o romanès, i gent que tingui idees polítiques molt diferents. Simplement decideixen compartir una part del seu temps, de les seves il·lusions, de les seves alegries, i realment quan tu estàs allà dalt i tens la sensació que la teva vida i la teva integritat física depèn de la força del que està baix, o al revés, no? Que depèn de la lleugeresa i l'agilitat i l'equilibri del que està dalt, les passions són molt fortes i l'experiència és molt intensa. Una de les coses que comenta el llibre, que també s'ha estudiat per el cas, per exemple, s'ha comentat pel cas dels castells, no? I d'altres fórmules tradicionals, és la capacitat d'incorporar a persones provenients d'altres països, no? I amb una certa vinculació com de pràctiques d'integració. No? Una cosa que fa molts anys s'havia estudiat al País Valencià en relació amb els moros cristians de les Falles, com a entitats, com a pràctiques per antonomàcia de determinades comarques, no? I que, bueno, és un antropòleg, en el seu moment Andrés Piqueras, fa molts anys, crec que el llibre és de l'any 96, explicava la capacitat d'integració i de projecció de la identitat que tenien algunes pràctiques, no? I clar, les pràctiques culturals no són una cosa estàtica, de manera que el paper que tenen les Falles no és etern, no el que tenen els moros i cristians, ni té per què ser un monopoli de la identitat, de manera que pot ser que estiguem assistint a un fenomen d'efervescència, d'emergència, d'un element que passa a ocupar un lloc similar a l'hora de projectar la identitat valenciana, no?
i d'afavorir no només el valor dels que participen a dintre, sinó de representació simbòlica d'una identitat. Segurament molts valencians han sentit a parlar alguna vegada de les muixarangues, però no les coneixen gaire. I aleshores és un llibre que no és molt específic ni molt difícil, és per un públic molt ampli, de gent que pot tenir molt poca idea o gens sobre les muixarangues, i crec que és una tradició molt valuosa i que s'ha de reivindicar perquè és pròpia dels valencians.